El Casal Popular Boira Baixa de Manlleu va néixer un hivern, al desembre de l'any 2002, quan una colla de joves vam decidir organitzar-nos i crear un espai que va ser al carrer del Pont, on defensar la independència, el feminisme, l'ecologisme, l'antifeixisme, l'antiracisme i un canvi social arreu dels països catalans. Durant els primers anys vam crear aliances amb molts altres col·lectius i entitats tant de Manlleu com de la comarca i també vam conèixer moltes altres experiències de casals i ateneus d'arreu dels països catalans. L'any 2007 vam decidir fer un canvi de local al carrer Rossell de Dalt Vila i durant els últims 17 anys aquest espai ens ha permès obrir-nos molt més al barri i a la població de Manlleu, consolidar el projecte i sumar moltes noves persones al Casal Popular Boira Baixa. Durant tots aquests anys hem construït el casal des de la cultura de la implicació, al marge de les institucions i, per tant, sense cap tipus de subvenció, i ho hem fet gràcies a les aportacions de totes les sòcies i socis. Hem creat un espai on moltes persones s'han polititzat, un espai que també ha permès la socialització del jovent de Manlleu. L'any 2021 vam encetar un debat perquè crèiem que havia arribat el moment d'apostar per un nou local, un espai molt més ampli, molt més gran, on poder-nos consolidar i oferir una activitat cultural i política molt més àmplia que la que havíem estat portant fins al moment. Érem conscients i teníem ganes d'aconseguir ampliar la nostra base social de socis i sòcies, tant per aconseguir una xarxa col·lectiva com també perquè érem conscients que necessitàvem un puntal econòmic. És en aquest moment el que vam començar a treballar amb la campanya Objectiu 300. Ens marcàvem com a objectiu arribar a 300 sòcies. Per seguir mantenint viva la flama de la cultura popular a Manlleu. Fem possible un nou espai que la potenciï. I que contribueixi a dinamitzar-la. A Manlleu. Entre totes i tots, aixequem el nou Casal Popular Boira Baixa. A Manlleu. Agafem impuls! Agafem impuls! Llavors vam dividir bastant la campanya en 3 fases. La primera, la d'Agafem Impuls, que és la que vam donar a conèixer el projecte a tota la població. El projecte que estem iniciant i que està en fase molt inicial però que ja hi ha un bon consens i que comencem amb molta il·lusió i embranzida és la de fer una nova construcció que s'ubicarà aquí al costat entre la cantonada de la plaça de la Flama del Canigó i el carrer Enric Salaris. La nostra proposta d'obertura i d'ampliació, que és ferma i és evident, no ens ve per renunciar a res del que hem estat fins ara. Els nostres eixos fonamentals segueixen intactes i creiem que el nou casal ens ha de servir per poder augmentar la nostra capacitat d'incidència i de capacitat transformadora de la vida quotidiana de Manlleu. El que vam fer va ser centrar-nos en diverses línies de comunicació. En primer lloc, i la més eficaç i més propera, era un boca-orella a través de les entitats manlleuenques, entitats usonenques i també a través de la xarxa de casals i ateneus dels països catalans. També ens vam dedicar-hi molts esforços a nivell comunicatiu per xarxes socials, a través de Facebook, Instagram, Twitter i TikTok. Una part fonamental va ser una embustiada de fulletons que arribaven a casa per casa de tots els manlleuencs i manlleuenques, que això ens permetia, per una banda, poder informar i que arribés tota la informació directa i detallada del que vindria a ser el nou projecte i, per altra banda, ajudava a poder ampliar aquesta base social de sòcies perquè tenia un formulari i el codi QR per accedir a la web per fer que les persones s'apuntessin i es fessin sòcies del Casal Popular Boira Baixa. Una vegada vam decidir fer aquest pas, es va crear una comissió tècnica que s'encarregava de valorar quines serien les possibilitats tècniques que podríem construir en aquest espai, concretar quines eren les propostes a nivell constructiu que voldríem fer aquí i alhora fer una quantificació econòmica de tot el que eren aquests costos, junt amb una part molt important que era tota la negociació per aconseguir la compra d'aquest espai. Un cop es va haver fet tot aquest treball, es va presentar a l'assemblea i es van buscar les fonts de finançament que permetessin materialitzar aquest projecte, que era molt ambiciós, i
i es va trobar la via que ha estat la via de finançament d'aquest projecte, que es concreta en una primera part en què diferents persones d'aquí a Manlleu, una 70ena de persones d'aquí a Manlleu van fer micropréstecs personals, deixaven uns diners a un interès zero al casal perquè poguessin materialitzar aquest projecte, amb un retorn pactat i amb totes les condicions. Llavors hi havia una altra part molt important que amb l'ajuda d'una cooperativa de finançament ètic que es diu COP57 els hi vam presentar el projecte i vam aconseguir que aquesta cooperativa ens prestés finançament amb unes condicions que ens permetien aconseguir tota la part de finançament que necessitàvem per desenvolupar aquest projecte. I una vegada tot això ho vam tenir-ho clar, va ser el moment i la negociació tancada. Va ser el dia 1 d'octubre, precisament l'1 d'octubre del 2022, que vam anar a la notaria i vam ser per fi, el casal Boira Baixa es va convertir en propietari d'aquesta finca. La segona fase de la campanya va ser la de Tenim la clau, en la que ja havíem comprat l'edifici i en la que ja donàvem a conèixer que aquest realment seria el nou local del casal. Llavors també va ajudar perquè la gent va començar a veure el projecte molt més tangible i a poder-se imaginar una mica el que seria el futur espai. Diversos voluntaris participaven dissabte a la primera jornada de treball per transformar un edifici que era propietat de la Sareb en la nova seu del Casal Popular Boira Baixa de Manlleu. L'entitat ha comprat amb fons propis i aportacions de socis l'immoble ubicat entre la plaça Flama del Canigó i el carrer Enric de Laris, perquè el lloc on són ara, el carrer Rossell, se'ls ha fet petit. Ara volen que l'espai acabi actuant com a punt de referència i de generació de sinergies entre les entitats de la ciutat. Més que un edifici serà aquest projecte perquè el que volem és que sigui un espai referencial per Manlleu, per tot el teixit cultural de Manlleu, i que animem a tothom de Manlleu que vulgui a fer-se sòcia, perquè també a partir dels socis i sòcies ens ajudaran a construir aquest nou casal. Doncs un cop vam tenir les claus, no hi havia excusa per no entrar per aquesta porta i agafar la terrassa i posar-nos mans a l'obra. Així que el que vam fer va ser de seguida començar a organitzar brigades, sobretot de cap de setmana, en el que ens trobàvem la gent que podíem en cada moment i bàsicament fèiem les feines que fessin falta. Al principi desbrossar i tallar tots els arbres perquè això semblava més una selva que una terrassa d'un casal, però bé, hi havia moltes coses que havien d'anar fora o que havien de distribuir-se diferent en funció del que teníem pensat i sobretot aquesta era la part maca que cada cop que acabàvem una jornada de treball podíem aprofitar per prendre alguna cosa i començar a fer volar coloms del que volíem que fos el nostre espai d'aquest futur casal popular Boira Baixa. Des del primer moment vam veure que la resposta de la gent era brutal, vam aconseguir apropar molta gent que va voler aportar desinteressadament el seu granet de sorra a ajudar a construir aquest nou espai i amb tota la força d'aquesta gent i un pressupost aproximat d'uns 5.800 euros vam aconseguir poder deixar la terrassa llesta i poder obrir per primera vegada el que seria l'espai de l'exterior del nou local de cara al Sant Jordi del 2023. Vam pensar que era una molt bona data precisament per començar la nostra activitat, reprendre el que ja portàvem molts anys fent a l'altre local i justament seguir promocionant la cultura catalana des del cor del nostre poble, així que va ser Sant Jordi el dia oficial que vam inaugurar aquest espai i que molta gent va poder venir a treure el cap i començar a palpar una mica el que s'estava construint aquí dintre. I precisament és bastant significatiu perquè ha sigut gràcies a tota la gent que ha col·laborat, tots els artistes, totes les persones que han volgut aportar el seu granet de sorra en aquest projecte, amb el que hem pogut anar tirant tant el que era el calendari d'activitats d'aquests 2 anys que hi han hagut en construcció i sobretot d'aquests 2 estius de funcionament de la terrassa. Ho podria fer un altre dia, avui vull ser qui vull ser, avui vull fer el que vull fer, a la merda tot ho engegaria. I és que aquesta nit ens mereixia. L'1 d'octubre del 2023 començava la fase d'obres. Allà vàrem tancar la terrassa i vàrem posar la primera pedra. A l'ombria de la serra, l'aigua fresca ens dóna vida i sentim que toquem mare quan la penya grossa ens mira a l'horitzó.
Baixa el sol i ens besa el front. Mentre parles en veu baixa, la vall ens omple de calma i deixem fluir les hores lluny del caos que ens ha fet sentir-nos sols. Tanco els ulls, t'escolto al cor i naixen estels diminuts i brillants, guies i fars d'un país de pobles blancs. És el correfoc de la nostra galàxia, històries i records que guardem com tresors, perquè som d'arrels profundes i hem après a enfortir-les amb les mans, amb el cor, com abelles i flors. Si et cuides, em cuides, l'equilibri no és esforç. Si estem així sobrevivim i si ens mirem als ulls sentim un foc que creix a dins del pit. Si es fa de nit, dona'm la mà, mai no cauré al teu costat i celebrem tot el que som i el que vindrà. Si es fa de nit, dona'm la mà, mai no cauré al teu costat. Aquí començava tot un any d'obres i el primer que vàrem fer és contractar una persona alliberada del casal que faria el seguiment de les obres. Això ens permetia diversos avantatges. En primer lloc, podíem trobar o buscar una empresa que ens permetés fer les obres per partides i no en tota la totalitat. Ens permetia comprar materials directament a través nostre i també ens permetia que la militància pogués entrar a treballar en diferents partides quan se'ls demanava. Així doncs, a partir del novembre va començar el que seria tota la fase 1 de la construcció. La fase 1 constava de la rehabilitació general de tot l'edifici, començant pels fonaments, l'ampliació, la restauració de tot l'edifici i també posar a punt el primer pis, el segon pis i la teulada de l'edifici, per ja tenir en una primera fase tot el gruix de la construcció feta i que ja només faltés per a posteriors fases els acabats del primer i el segon pis. La tercera i actual fase de la campanya és la de Tota pedra fa casal, en la que ja sí que mostrava realment com aniria a ser aquest projecte, tant el que fa a la distribució dels interiors com a la línia estètica, com també una mica la línia comunicativa del que vindria a ser el nou espai. També marcava com l'inici de les obres i convidava a tothom a formar-ne part d'aquest projecte. Entre totes i tots, pel nou casal popular Boira Baixa. Quan arribi la nit, tornarem al combat. La lluita és per tu i per mi. Aixequem-nos, si ens atrapa la nit, tornarem a lluitar. Sabem quin és el camí. Aixequem-nos. Som totes les gotes per un poble segur i que ho sigui per a totes. I és que com fa l'ocell, volem juntes en estol. Som un poble en moviment, vingudes d'arreu del món. Ells ens volen fer odiar, però ho tenim ben clar. Abraçant les diferències, aprenem a estimar. Endavant, som-hi totes, que no ens calen albiols, ni Joseps Anglades, ni Sílvies Orriols. Quan arribi la nit, tornarem al combat. La lluita és per tu i per mi. Aixequem-nos, si ens atrapa la nit, tornarem a lluitar. Sabem quin és el camí. Aixequem-nos. Tenir un sostre que el cal, construint comunitat, tenir feina i plat a taula, això és seguretat. L'educació és el futur i la salut és cabdal. Volem que sigui pública i per tots universal. Volem un treball digne, més enllà del capital, i
creixement. Però crec que t'has confós. Vigila que quan cantes s'allibera CO2. La nostra sort és compartir cultures, orgulloses de la memòria col·lectiva, de l'avi que va venir d'Andalusia, del que fuig de la pobresa en pantera. Així camina enrere, trenca la barrera, ningú vol deixar la seva terra. Totes podem ser migrants. Ciutat policial no és estat del benestar. Responem amb igualtat, cohesió i drets socials. Quan arribi la nit, tornarem a fumar. Lluites per tu i per mi. Val a dir que no hauríem arribat fins aquí si no hagués sigut pel suport de tantes i tantes persones que han vingut a treballar i donar suport en aquest projecte. Ens agrada dir que portem més de 1.500 hores de feina militant. Això ha sigut de gent altruista que ha cregut en el projecte, que ha vingut, s'ha remengat i ha treballat. Sense ells això no hauria pogut ser possible. Per tant, de part del casal, moltes gràcies també a tots els voluntaris que heu estat aquí, arremangant-vos i treballant per aquest nou projecte. Finalment, al juny del 2024 vam reobrir la terrassa, però aquest cop ja amb la cuina a dintre en funcionament i amb una oferta gastronòmica una miqueta més ambiciosa, en la qual també hi havia tapes, hi havia entrepans més elaborats i ja amb un horari regular, de dimecres a diumenge, als vespres i també fèiem els vermuts. I tot això complementat un altre cop amb una oferta cultural molt variada, tant musicals com presentacions de llibres, xerrades. Moltíssima gent es va acostar al casal. Vam veure com tota la gent, tota la població manlleuenca veia amb molta il·lusió aquest projecte, i gent que potser mai s'hagués acostat al casal van fer el pas d'acostar-se, a conèixer-nos, i la terrassa durant molts dies va fer moltíssim goig i vam veure ja tot aquest esforç que ja començava a obtenir els seus fruits. La preparació de l'obertura interior i de l'espai del bar-restaurant ha comportat uns mesos de molta preparació. D'una banda, tot el que és la preparació de l'espai, acabar de fer els últims detalls de les obres, que això s'ha fet com sempre amb la militància i amb l'ajuda del mestre com a alliberat. Ha anat portant molta feina i llavors paral·lelament s'ha fet com tota una feina de preparació del projecte de bar-restaurant. Aquest cop la nostra intenció era aconseguir un projecte molt més professionalitzat, amb molta més cara i ulls i que pogués acollir un públic molt divers. El primer que vam fer va ser buscar l'equip de treball i la veritat és que hem tingut molta sort perquè hem trobat un equip de gent molt professional però també molt motivada amb el projecte. Després s'ha fet tot el que és l'elaboració de la carta, buscar proveïdors, fer escandalls, també tota la part de disseny de la carta, disseny de les estovalles, de l'espai, la decoració. I la veritat ha sigut una feina ingent i una recta final molt intensa, però podem estar contents del punt on hem arribat. Al novembre de 2024 finalment podem inaugurar el nou local amb tot el projecte de restauració a punt. La idea és poder oferir una carta prou àmplia però de qualitat, de proximitat, de cuina catalana sobretot però que sigui amb preus populars i que tothom s'hi pugui sentir acollit. I llavors també la part més important, que és la part del propi casal en si, de tenir un espai amb bones condicions, amb cara i ulls, per continuar fent el que hem fet sempre, xerrades, concerts, actes diferents, que sigui un espai de trobada per assemblees de diferents entitats, que sigui un espai de les converses literàries, el grup de suport i les classes de català, i això creiem que és que ara ho podrem donar aquest espai amb molta cara i ulls. La veritat és que estem superagraïdes de com ha anat la resposta que això ha anat tenint, perquè si mirem temps enrere, quan vam obrir per primera vegada la terrassa, que ja s'havia donat a conèixer aquest projecte, en aquell moment érem 146 sòcies, que gràcies a haver donat a conèixer el projecte a través de la campanya Agafem Impuls, ja havíem duplicat, amb aquesta xifra, ja havíem duplicat la base social inicial. Però és que d'ençà en ara
podem dir amb orgull que no ens imaginàvem per res arribar on hem arribat, ja que no només hem superat l'objectiu 300, sinó que a dia d'avui ja superem les 430 sòcies i tenim moltes ganes que aquest projecte segueixi sent cada vegada més gran i més col·lectiu. Un cop rehabilitada la planta baixa, ara el nostre objectiu és arreglar la primera i la segona planta perquè un cop tinguem el restaurant, també aquestes plantes serveixin per acollir l'assemblea del casal i també per diferents entitats de Manlleu que es vulguin trobar a la seu del casal. Tot això no seria possible sense totes vosaltres, per tant, us animem a que us feu socis i sòcies del Casal Boira Baixa. Casal Popular Boira Baixa. Bueno.